La pluja no ha impedit que les botigues participants del Shopping Night s'omplissin de gom a gom. 90 comerços del Passeig de Gràcia i carrers adjacents han obert fins ben entrada la matinada, oferint a un públic majoritàriament juvenil i femení descomptes i sortejos temptadors. Venia a passar un rato entre amigues i fer una volteta i veure una mica també Barcelona il·luminada i veure una mica què ofereixen les tendes. És una forma també d'apropar una mica les marques a la gent que poder no estar tan habituada a venir a comprar. I jo trobo que està molt bé, sobretot el món del luxe, que són botigues que no et conviden tant a entrar com una botiga de mass market. Amb l'època daurada de Hollywood, com a eix argumental de l'edició d'enguany, cada botiga ha intentat captar l'atenció dels visitants a la seva manera. He llegado hace poco, pero hay mucho ambientillo, aunque hoy ha llovido un poco, está muy bien. En aquest estand, per exemple, qui ho volia podia maquillar-se gratuïtament amb consells dels mateixos professionals. La veritat és que està molt bé que et maquillin perquè així, bueno, jo no tinc molta experiència amb això i així m'ensenyen doncs, com maquillar-me i com millorar la meva imatge i no sé, això m'agrada. La iniciativa pretén promocionar l'eix comercial del Passeig de Gràcia entre tota la ciutadania. També les empreses gastronòmiques es volquen amb la festa, oferint tapes, plats o degustacions. És una catapulta molt important, passa moltíssima gent. Els nostres formatges són coneguts perquè porten dintre del mercat espanyol més de 50 anys, però sempre és bo donar-li una mica de promoció, no? L'any passat l'esdeveniment va atraure a més de 65.000 persones.